Aquí tenim tota la població mundial classificada en 5 grups segons la seva riquesa. Aquí tenim el 20% més pobre i aquí el 20% més ric. Cada un d'aquests grups és de 1.400 milions de persones. I ara compararem la riquesa d'aquests grups visualitzant-la segons l'alçada. Com podeu veure, un 20% de la població acumula el 94% de la riquesa mundial. I aquí està la societat catalana. El 80% restant de la població mundial només té el 6% de la riquesa. I és més, només un 2% de la població mundial ja controla el 50% de la riquesa global. Les diferències són escandaloses, i més tenint en compte que molta d'aquesta gent està per sota de la línia de la pobresa. Però aquestes diferències no són el més important, perquè, com deia el meu avi, si tan rics són, doncs que sopin 2 vegades, mentre a mi no em toquin el tall. Doncs em temo que això ja està passant, perquè fins i tot a la nostra societat cada vegada hi ha més gent de la classe treballadora i mitjana que s'està empobrint ràpidament, mentre que altres es fan rics a una velocitat inusitada. I és que l'escletxa social també s'està obrint aquí. La Barceloneta és un barri polaritzat de rics i pobres. Aquí hi ha 2 dels hotels més cars de la ciutat i cada cop s'instal·la gent més rica. Però darrere d'un aparador d'abundància i luxe hi ha moltes famílies que ho passen molt malament. Al desembre del 2014, en aquest antic barri de pescadors, hi viuen 15.700 persones. D'aquestes, unes 900 reben aliments per sobreviure. Aquest és el cas del matrimoni català, que ha esgotat l'atur. Depenen de l'entitat social Santa Lluïsa de Marillac, on cada 15 dies recullen un lot de menjar. Los yogures son variados, he puesto un popurrí. Vale, entonces esto es pizza. Son trozos de pizza, son caseras, son de la panadería que traen. Ya te lo envasas. Simplemente es calentarlo un poquito, terminar de hacerlo. I luego també te puedes... La Esperanza mira de cobrir les necessitats de cada família. L'ajuden beneficiaris i d'altres veïns. El lot de menjar hauria de ser un complement, però és el que acaba mantenint la família durant 15 dies. Bueno, entre lo que yo voy comprando y esto, pues paso los 15 días. Porque está bastante bien, hay otros sitios que no te dan tanto como aquí. Y de momento pues me voy apañando unas veces macarrones, otras veces arroz a la cubana, otras veces lentejas, otras veces estofado, cuando se puede comprar carne. Els catalans tenen 2 fills. Tots 4 sobreviuen amb 625 euros al mes d'ajuts socials. Poden mirar, però no poden comprar. Últimamente no se puede vivir. Ya no es un barrio de trabajadores humildes, ahora es un barrio de especulación total. De ser un sitio donde podías, o sea, un mercadillo donde podías venir a comprar, ha pasado a ser un mercadillo en que si no tienes dinero no puedes comprar. Delicatessen, en un barrio de pescadores, de trabajadores, que no puedas comprar el pescado, es una vergüenza. Els catalans, igual que la resta de beneficiaris d'aquesta entitat de la Barceloneta, reben el menjar de les campanyes solidàries del Banc dels Aliments. Cada any, abans de Nadal, el banc organitza el Gran Recapte. L'any 2014, en un cap de setmana, va recollir gairebé 4.700.000 quilos d'aliments, una xifra rècord. Per què doneu vosaltres? Mira, bàsicament perquè hi ha tanta gent que ho està passant malament que per poc que puguem hi contribuïm. Con mi buena voluntad, con lo que pueda ayudar, me siento más feliz. Perquè considero que en algun moment de la meva vida em puc trobar també en aquesta situació. No es adecuado que en los tiempos en que estamos los niños estén pasando hambre. Les donacions les porten a un gran magatzem del Banc dels Aliments. Allà els voluntaris els classifiquen i els posen en caixes per repartir-les a unes 700 entitats benèfiques de tot Catalunya. En total, arriben a més de 320.000 persones. La Sabine és la responsable del Gran Recapte.
Una persona consumeix 450 quilos de menjar a l'any, que vindrien a ser 45 caixes com aquesta, no? Exacte, un palet. I amb el gran recapte, quantes caixes li toquen per persona? Per beneficiari li toquen 2 caixes. 2 caixes que rep a través de l'entitat receptora, que és a la que nosaltres distribuïm totes les caixes. Aquestes 2 caixes es barregen amb les altres 7, si no recordo malament, que dona el Banc dels Aliments. Exacte, exacte. A la Barceloneta l'any 2014 hi ha el doble de persones que necessiten l'ajuda del Banc dels Aliments que la mitjana de la ciutat. Només en lloguer, el Francisco i la Josefa se'ls en va el 70% del pressupost mensual. Quan han de comprar coses que no venen en els lots de beneficència, busquen sempre el preu més baix, encara que sigui al Poble Nou. Yo incluso me he ido al campo del Fórum andando y me he venido andando con mi carro porque no he tenido para el billete de metro. Pero bueno, si hay que hacerlo, se hace. Pero al menos mis hijos han comido. He sido encofrado, he sido matarife. Me lo monté en globo y en submarino, me parece que he hecho casi de todo. Y el trabajo no me da miedo. Lo que me da miedo es lo que me está pasando ahora, que no tengo trabajo. Que vaya a buscar trabajo y me digan, no, estás obsoleto. Coño, pero si yo hace unos años estaba dándole caña a niños de 20 años. Y ahora estoy obsoleto. Va mi hijo, que tiene 21, es que no tiene experiencia. A ver, què està passant? No són els únics. Per molt que es parli de brots verds, hi ha capes de la població que no ho noten. Al desembre del 2014, l'obra social de Santa Lluïsa de Marillac atén 300 famílies més. El perfil de les persones que necessiten la beneficència ha canviat. Ara també tenen carreres universitàries. Hi ha hagut arquitectes, mestres, gent en comptabilitat, empresarials. És que tu vas pel carrer i no diries que mira, este va al banco d'alimentos, no, este no. O sigui, és que qualsevol pot ser-hi. És que jo així mateixa puc anar a recollir el banc d'aliments algun dia. Mai se sap. Avui en dia mai se sap. L'economista Xavier Ramos estudia la pobresa i la desigualtat. Maria Gil li explica que arribar a la renda mitjana de la Barceloneta, que és de 1.086 euros al mes, seria un somni per la gent que ve al centre. Quan guanyen les que tu veus? Si tenen alguna cosa, si poden rebre una ajuda familiar o una pensió no contributiva o una RAI, són 426. Si tenen un lloguer o una hipoteca de 500, ara què? Com s'ho fan? Perquè si no, no tenen dret a l'ajuda. Com no tenen dret? Si tenen més diners que aquests, aleshores no tenen... No, és que no tenen opció. Els economistes consideren que es pot ser pobre encara que tinguis les necessitats bàsiques cobertes, com ara sostre i menjar. De fet, a Barcelona, 1 de cada 4 famílies amb nens menors de 16 anys tenen problemes per arribar a final de mes. Suposem que la nostra població són 5 famílies, n'hi haurà una que anirà al Banc dels Aliments, i aquesta serà pobra. N'hi haurà una altra que serà molt rica. N'hi haurà que tenen bons treballs i que tenen bons sous sense ser tan rics. Hi haurà una classe mitja menys benestant. També hi haurà gent que sense haver d'anar al Banc dels Aliments no poden tenir unes pautes de consum i un comportament que sigui mínim pels estàndards d'aquesta comunitat. Per exemple, no podran portar els seus fills de colònia, o potser no podran anar una vegada a l'any a fer vacances. No podran vestir-se i calçar-se d'una forma que ells creguin que és decent. Per tant, en el nostre cas, aquestes 2 famílies serien pobres i aquestes 3 no ho serien de pobres. La mitjana de la renda familiar disponible de la Barceloneta està un 30% per sobre de la de Barcelona ciutat. Tot i així, un 5% de la gent del barri amb prou feines ingressa 500 euros al mes. Anem a veure fins a quin punt les estadístiques ens aproximen a la realitat. Aquí tenim 2 pobles, Vila Alta i Vila Baixa. Vila Baixa, que està al costat d'una fàbrica, és on viuen els treballadors i tots cobren un salari de 1.000. És molt fàcil calcular la mitjana d'aquest poble, perquè sumem tots els salaris, els dividim pel nombre d'habitants i, per tant, seria 20.000 dividit entre 20, ens resultaria que tenen
una mitjana de 1.000. En aquest altre poble els salaris són més variats i també una mica més alts. La mitjana seria la resultant de sumar tots els salaris i dividir-lo, en aquest cas, per 21 habitants. I ens resultaria que tenen una mitjana de 2.000. Però resulta que l'amo d'aquesta fàbrica, que té un salari de 43.000, ha decidit venir a viure a Vilabaixa, perquè ja s'ha descontaminat el riu. I això ens fa canviar la mitjana, que passa de 1.000 a 3.000. Significa això que hi ha més rics a Vilabaixa que a Vilalta? És evident que no. Per això hi ha una altra eina estadística que ens pot ajudar, que es coneix com a mediana. Si ordenem tots els salaris per ordre creixent o decreixent, el valor central, l'individu que està al mig, és el que ens indica la mediana. En aquest cas, aquí és de 2.000. Mentre que, en aquest cas, la mediana seria de 1.000. Això ja ens dona una altra informació. Fixeu-vos que la mediana ens indica que la meitat de la població cobra igual o més que aquesta mediana i l'altra meitat igual o menys. Però per acabar-nos de fer una composició millor de la igualtat o desigualtat social en aquestes localitats, compararem Vilalta amb Vilaplatja, que té exactament la mateixa mitjana i la mateixa mediana que Vilalta. Però, fixeu-vos, en quin dels dos pobles preferiríeu viure? Clar, si un diu, home, jo podria ser aquest individu, doncs potser sí, però hi ha un gran grup de gent que està cobrant salaris al voltant de 200. Hi ha un gran distanciament. El concepte estadístic que ens dona idea d'aquest distanciament es coneix com a variança, que és la distància entre els valors i la mitjana. És evident que aquí hi ha una gran desigualtat social i, en canvi, en aquest altre poble, a Vilalta, hi ha molta més homogeneïtat. Totes les xifres que us he donat són certes, totes aquestes estadístiques són certes, però cap d'elles per si sola reflecteix la realitat. Una de les missions del Banc dels Aliments és lluitar contra el malbaratament, sobretot en la indústria alimentària. Recupera els productes consumibles que ja no es poden vendre per als seus beneficiaris. Doncs imagina't, això seria el Banc dels Aliments. D'acord. Aquí tindríem la indústria alimentària. I en un tercer terme tenim un altre protagonista, que seria la plataforma de reciclatge. La deixalleria. La famosa deixalleria. Avui en dia es recicla tot. Val. Què feia la indústria alimentària fa anys enrere? Doncs tot aquell producte que, quan tu vas al supermercat i intentes comprar, què fas? Vas a buscar l'últim producte, que és el que caduca més enllà. Clar, per tenir més temps de consumir-lo. Aquest producte que està a primera línia queda allà pel plantat, que ningú compra, i la política de la indústria és 3-4 dies abans ho retiro i ho llenço. Què feia la indústria? Agafa aquests productes que ningú compra, se'ls endú un camió, cap a la deixalleria. Fins a la deixalleria. A la deixalleria què tenen? El cost del transport, a part tenen un cost que és per destrucció de pàlet i després tenen una taxa de contaminació del CO2. Però això és molt car, no? Això és caríssim. Què intentem fer amb la indústria alimentària? Els diem, escolta'm, quan has d'agafar el camió i portar-lo cap a aquesta carretera, fes una cosa, porta'm cap a aquesta carretera d'aquí, cap al Banc dels Aliments. Vens al Banc dels Aliments, el transport és el mateix, aquest producte no es destrueix, perquè encara és comestible, no comercialitzable, encara li queden 2 o 3 dies de data, i nosaltres el podem distribuir a la gent més necessitada. La indústria s'estalvia tots els costos de destrucció i, com a contrapartida, tota donació al Banc dels Aliments té una desgravació fiscal del 35%. Mercabarna és una altra de les fonts d'entrada de fruita i verdura cap al Banc dels Aliments de Barcelona. L'any 2013 els paradistes van donar gairebé 600 tones de productes frescos excedentaris. Alguns supermercats també donen les seves mimbes, productes amb una data de caducitat pròxima o amb embolcalls fets malbé. Al passar alguns dies, doncs el producte es malmet. I llavors aquest producte és quan el majorista pren la decisió de dir, escolta, això és comestible, però ja no és comercial, perquè a mi demà ja no m'ho comprarà ningú, això. És una decisió difícil, suposo, no? Perquè
Sí, perquè... Saber quin és el punt que pots retirar el producte per donar-lo beneficència, ui, encara pots apurar perquè potser vens, no? Exacte, i llavors amb aquesta lluita resulta que se'ls hi passa del tot. I llavors sí que no hi ha més remei que aquest producte destruir-lo i ja tenim un lloc que en diem el punt verd, que és on va tota la matèria orgànica que ja no és ni comercial ni comestible. Per cada quilo de fruita i verdura que va a beneficència, 13 s'acaben llançant al punt verd. La fruita surt de Mercabarna al límit de maduració i el procés de distribució ha de ser molt ràpid perquè no s'acabi fent malbé. La Esperanza, de l'entitat social de la Barceloneta, va al local que el banc té Mercabarna per recollir els productes frescos, que en aquest cas ja no tenen massa bon aspecte. Mirad las mandarinas cómo están. O sea, volvemos a decir, hay voluntarios que lo seleccionan, pero es que de aquí me puede sacar solamente media caja y bueno, veis cómo está todo. Yo no digo que estén en perfectas condiciones porque para eso lo tienen a la venta. Yo lo entiendo perfectamente, que son donaciones que se hacen de productos que no venden, pero que a veces esperan demasiado para entregar esos alimentos que, bueno, pero si yo, por ejemplo, lo tengo que entregar entre mañana y pasado, o el viernes que yo lo recibo, algún producto que recibo hasta el lunes, yo cuando llego el lunes me he vuelto a estropear otra vez la mitad. Els voluntaris de l'entitat tornen a classificar la fruita i a netejar-la abans de lliurar-la per preservar la dignitat dels beneficiaris. Tiene para darme libremente. Patata sí, patata me interesa. Pues patata me interesa las que me dé. Vale. ¿Cuántas patatas me podré llevar? ¿Te doy 8 cajas? Vale, 8 cajas, sí, porque además tenemos que entregar entre mañana pasado. Voy a decir a los voluntarios que ya pueden venir. Usted siempre acuérdese de Santa Luisa, patatas, patatas, patatas. Patatas con huevo, patatas fritas, patatas hervidas. Sirve para todo. El Banc dels Aliments també rep productes directament del camp. La Unió Europea fixa un límit de quilos de fruita i verdura que es poden posar al mercat. Ho fa perquè no baixin els preus. A canvi, paga una compensació als agricultors de 26 cèntims per quilo i dona beneficència a les tones d'excedents. Al poble de Campredó, l'empresa Cítrics Terres de l'Ebre produeix 15 milions de quilos de taronges i mandarines l'any. Ells tampoc venen tot el que produeixen. Però quants diners costa produir un quilo de mandarines? Mira, abans les clementines se cullen així, a tiró. A veure, ensenya'm el gest. És un gest ràpid i gires de cop. Costa, eh? Sí, costa. I després, la fruita, avui en dia, aguanta, se cull a estijora. ¿Vale? Per què? Perquè, com tu veràs ara, la fruita collida a estijora té més vida comercial. Mira, la fruita que culli de tiró, este foradet, fa que quan l'envies als Estats Units, per aquí entre el fred, i es faci una necrositat. Perquè quants dies està a càmera? 30 dies de viatge als Estats Units. I aquestes alicatades, per aquí, està més sellat. ¿Vale? I què passa? Pues mira, quan una clementina és lletja, pues és com les vedets. Les guapes pugen a l'escenari i ballen, i les feies se queden baix sentades i no troben ballador. I les clementines són totes germanes del mateix arbre, i alguna, per tindre algun defecte de pell, que és un defecte de pell, un ramejat, doncs és una segona que té que anar a indústria, a suc. Perquè mengem per la vista. Mengem per la vista, sí. Produir un quilo de mandarines acabat de collir de l'arbre costa 25 cèntims, però després se li ha de sumar el cost de tria, classificació en categories i l'empaquetatge. Cada quilo que transporten als mercats centrals, com Mercabarna, haurà costat 75 cèntims. Aquest és el preu d'origen. Els majoristes i els botiguers després també carreguen els seus respectius marges i d'aquí en surt el preu pel consumidor. El sistema està orientat perquè els preus sempre pugin. Els aliments formen una part molt important de la nostra despesa, però no ens podem fixar només en l'evolució dels preus dels aliments per saber si els preus, en el seu conjunt, han pujat o no. Per això s'utilitza una eina estadística que ens diu índex de preus al consum, que marca l'evolució dels preus en un període determinat. Però dels preus de què? Per saber-ho, el que es fa és una enquesta en profunditat a 20.000 persones cada 5 anys i se'ls pregunta en què s'han gastat els seus diners. I es fa una llista llarguíssima. I llavors es trien els 498 articles més consumits, siguin del que sigui.
A més del menjar, aquesta llista inclou transport i turisme, habitatge de lloguer però no de compra, vestit, moda i calçat, electrodomèstics i parament de la llar, salut i farmàcia, correus, internet, telefonia i també ensenyament i llibres. Amb tot això es va calculant el preu d'aquests 498 articles. I posem que el primer mes de referència, aquest carro virtual, costi 100. Molt bé, s'anota. El mes següent, els encastadors pregunten als mateixos establiments el preu de les mateixes coses. I llavors posem que ja val 103, aquest carro virtual. Els preus han pujat. Quan han pujat? Un 3%. Això és l'IPC, l'increment percentual d'aquest carro virtual en un període de temps. Però no hem de confondre que l'IPC baixi amb que realment baixen els preus. Ho veurem ben clarament en aquest gràfic. El mes de gener era el primer mes, el de referència, valia 100. El segon mes era 103. Per tant, ja hem dit que l'IPC era del 3%. Què passa al mes de març? Doncs que al mes de març els preus han pujat i aquest carro virtual ja val 106. L'IPC què ha fet? S'ha mantingut en un 3%, però els preus realment han pujat. Al mes d'abril, aquest carro virtual ja val 108. Efectivament, també han pujat els preus, però quin ha estat el comportament de l'IPC? Doncs l'IPC, en aquest cas, és el 2%. Per tant, podem veure que aquí l'IPC ha baixat, però els preus no. Al mes de maig sí que hi ha hagut una baixada real de preus. I, per tant, l'IPC, llavors sí que és un IPC negatiu, perquè haurà passat al menys 2%. És molt important saber interpretar correctament l'IPC, perquè els convenis salarials, les pensions i, en definitiva, el nivell de vida de moltes persones depèn de la correcta interpretació d'aquest concepte, de l'IPC. Al desembre del 2014, quan van venir a conèixer per primera vegada el Francisco i la Josefa, hi havia 756.500 persones aturades a Catalunya. Han passat 8 mesos des de llavors i l'atur ha baixat 30.500 persones. Però el matrimoni català continua igual, sense feina. En Francisco fa 7 anys que no treballa i només ha tingut 2 contractes temporals de 6 mesos. Però aquest estiu, ni això. A ver, el último fue en Acciona, en el puerto de Barcelona, descargando maletas de los transatlánticos. Trabajando las horas que ellos te digan, en general, por 400 euros. A ver, estamos en una situación en que están metidos en la miseria, no te dejan salir de la miseria y mientras puedan, no te van a dejar salir de la miseria. Me llamaron de una entrevista. Pero, ¿qué pasa? Para trabajar 4 horas, 500 euros brutos, quitada ahí el IRPF y la seguridad social, se me queda en 400 y pico, que es lo que estoy pagando de piso. ¿Qué hago? Pago el piso y ya no pago nada más. O no pago el piso, me echan a la calle con mis 2 hijos. Cualquier tipo de trabajo yo lo acepto. Yo no soy manco. Estoy trabajando desde los 8 años y en la calle. O sea que no es una cosa que me dé miedo. Lo que me da miedo es lo que estoy pasando. Lo que va a pasar mi hijo. Lo que puede ser que lleguen a pasar mis nietos. Eso es lo que me está dando miedo. Però trabajar, no. Per combatre l'atur i el gran empobriment de moltes famílies de la Barceloneta, els veïns han creat una taula d'ocupació que ha desembocat en el projecte Barceloneta Proa a la Mar. En Federico és prospector, és a dir, recorre els comerços i empreses que hi ha al barri per buscar feina als desocupats. Quin tipus de feines hi ha ara a la Barceloneta que s'ofertin? I ara mateix tenim molta feina del que és temes de restauració, d'hostaleria, d'empreses que estan instal·lades al port. I quanta gent heu col·locat d'aquesta manera? Doncs ara mateix hi ha col·locades aproximadament 400 persones, que moltes d'aquestes tenen feina ara mateix i en les que no han trobat feina estem en processos així també de formació, que molta gent del barri voluntàriament s'involucra per donar cursos, les empreses també ponen persones per donar cursos d'informàtica, d'idiomes, de tot això.
400 contractes és una xifra espectacular, però una gran part són feines temporals. De fet, aquesta és la malaltia del mercat laboral espanyol. En Ramon Franquesa, professor de Política Econòmica, analitza per què hem arribat a aquesta situació. El canvi tecnològic fa que necessitem menys hores de treball per produir les mateixes coses. Per tant, sense que hi hagi un repartiment del treball, el que implica canviar la jornada laboral, aquest problema de pobresa seguirà creixent, perquè el canvi tecnològic és imparable. Treballant menys, però sense que ens toquin el sou. Sense que toquin el sou, perquè aquest augment de productivitat ha redundat en un augment dels beneficis empresarials. El que no pot ser és que quan hi ha una millora tècnica que és produïda per tota la societat, quan som capaços de fer un diari o de fer una sabata o de fer una camisa en menys temps, això només beneficia els propietaris de la indústria i no aquells que fan la camisa, el diari o la sabata. Quan hi ha una millora tecnològica, aquesta millora es té de redistribuir entre tots els que participen en el procés productiu. Entenc que això és una qüestió de política econòmica, que la política econòmica és simplement decidir on van els quartos, no? En aquest cistell o en aquest altre. Per què no es fan aquestes mesures, com el repartiment de la feina ja? Doncs perquè en aquests moments els governs estan servint no els interessos de la majoria social, sinó els interessos d'aquells que estan augmentant els seus beneficis. I, per tant, la gent que, per la qüestió que sigui, per el seu nivell de formació, per l'edat, no pot ja competir, doncs senzillament va quedant exclosa i va quedant marginada de la societat. És mentida que en reformes laborals, que amb les mesures de retallar les prestacions socials aquesta gent s'acaba insertant. Aquesta gent cada vegada queda més exclosa i el que en tota probabilitat ens diu, examinar la trajectòria, és que els exclosos d'avui no només no se n'en sortiran, sinó que acabaran acompanyats per molta gent que ara està inclosa perquè té feina, perquè té encara un lloc a la societat i que acabarà sent expulsada per al procés de modernització que és inevitable que generalitzi en l'activitat econòmica. Tot i que en Francisco no té gaires esperances de sortir-se'n, no deixa de lluitar. Avui ve a la Barceloneta Pro a la Mar per veure si hi ha noves ofertes de feina. Bueno, hay una oferta de trabajo que es de una empresa de aquí de la Barceloneta, que es Cemesa, que nos están pidiendo maleteros para todo lo que sea carga y descarga en el muelle. Y yo creo que tú lo has hecho, o sea que sería bueno que pudiéramos enviar el currículum también a la oferta y entonces que te llamara. No hay que cerrar ninguna puerta, no hay que cerrar ninguna puerta, lo que tenemos que hacer es abrir, ¿no? Y es lo que te decía, que aunque todo esté nublado, en algún momento el rayito de sol ese nos va a venir, ¿no? Sabem per la història que la jornada laboral es pot reduir. Es va fer amb la reducció de la jornada de 8 hores, es va fer amb la introducció de la setmana anglesa en els anys 70 i 80, i aquesta reducció de jornada, quan apareix com un avanç social, suposa una reducció de jornada sense reducció de salari, perquè és una redistribució de les millores que han hagut en la productivitat, no només entre els propietaris de la indústria, sinó també de la gent que participa treballant en la indústria.